Les dificultats ens ensenyen a convertir molts anhels en realitats. A la Catalunya Central, anhels, serveis d'atenció domiciliària, serveis de cangur, ajuda a persones amb dependència, servei assistencial a domicili i hospitalari. Nits hospitalàries, amb pressupostos personalitzats per a cada cas, ja siguin serveis esporàdics o de llarga durada, personal qualificat i amb titulació. Anhels, serveis d'atenció domiciliària, al carrer del Bruc 80-82, xamfrà carretera de Cardona, Manresa.